I ens n'anem ràpidament cap a la taula que ja hi tenim preparats els nostres següents convidats, perquè volem parlar d'un projecte que any rere any també posem sobre la taula del 360, perquè any rere any esdevé realitat aquí a la nostra ciutat, i és les llenties solidàries. Recordem, però, que des de fa un parell d'anys en parlem d'una forma diferent, amb un model diferent. I avui en volem parlar també, i en volem fer amb en Grau Zeti, que és director del Centre Sant Jaume. Grau, molt bona tarda. Molt bona tarda. Ben tornat. Gràcies. I amb nosaltres. I amb l'Àngels Roca, que és directora de Fundació Roca Societat Limitada. Àngels. F. Roca, no és Fundació. Ah, F. Roca, perdó. Sempre ens passa, sempre ens passa. No passa. F. Roca, tens raó, tens raó. A més, ho tinc escrit, eh? Sí, sí. F. Roca. Ben, mira. Tothom pensa que és Fundació. F. Roca. Àngels, molt bona tarda. Gràcies. Benvinguda aquí amb nosaltres. Dèiem, l'1 de març comença aquest Llentia Solidària, fins al proper 27 de març. Ara anirem parlant, primer centrem-nos amb la vinculació de les Llenties Solidàries amb el Centre Sant Jaume. Recordem que és, òbviament, una com bé el nom indica, no? Una campanya solidària. Grau, aquesta campanya solidària, cap on s'enfoca? Jo crec que té diferents eixos. Un, evidentment, és donar suport a tot allò que fem, no? Des del Centre Sant Jaume, i que com a entitat al final acabem treballant pels infants i pels joves de la ciutat de Badalona amb diferents projectes que tenim la sort de compartir amb vosaltres. I per una altra, d'anar eixamplant la base social que dona suport a tot aquest projecte, que és el Centre Sant Jaume. I en aquest sentit, recordàvem fa uns dies, buscant una miqueta els 10 anys que ara farà d'esdeveniment de Llenties Solidàries, en el qual han participat més de 4.000 persones, i això és possible, doncs, perquè hi ha hagut molta gent compromesa i perquè, doncs, en aquest cas, no, l'empresa Francesc Roca, doncs, des de l'origen del naixement de l'entitat i també quan comencem a fer les llenties, dona tot el seu suport de manera desinteressada perquè sigui possible. Que sigui possible, doncs, que 500, 600, 700 persones, quan podíem trobar-nos a sopar, doncs, es reunissin en un sopar solidari, doncs no és gens fàcil d'organitzar. I que com a entitat puguem tenir el suport i el compromís, no? D'empreses com la seva i amb l'Àngels, que hi han estat des de l'origen, doncs a nosaltres ens garanteix que puguem continuar fent tot allò que fem amb els infants de la ciutat. Val, és a dir, que això va directament a projectes de... Va directament destinat als projectes que ens encantaria que tinguin la sostenibilitat que han de tenir i que, com que l'administració no ens ho garanteix, ens hem de reinventar, no? I el que deies, fa 2 anys que ens hem reinventat amb tot el que ha passat i hem tingut la sort que l'any passat va funcionar molt bé, que vam tenir el suport, doncs, de diferents xefs de renom que s'hi van voler sumar, que aquest any s'hi han afegit d'altres, no? El Carles Gach també, i que, bueno, doncs al final busquem això, eixamplar que el màxim de gent ens permeti tenir la visibilitat i el suport de gent per donar resposta a la gent de Badalona que pitjor ho passa. Àngels, directora d'aquesta empresa, Francesc Roca, per què sumar-se en aquest Llenties Solidàries? Bueno, des del primer dia, com ens deia l'Engrau. Des del primer dia. F. Roca és l'empresa que gestiona el menjador de l'Escola Jesuïtes de Sarrià des de l'any 66. La Fundació Carles Blanc és una fundació creada per la... Carles Blanc va ser un jesuïta que va ser rector de l'escola. Em sembla que va ser els 100 anys de la creació de l'aniversari de l'escola. L'escola decideix, amb altres entitats, fundar la Fundació Carles Blanc. Nosaltres hi som des de l'any 66. Per tant, creix una petita col·laboració amb ells, no? I el 2013 l'AMPA, amb el Grau, no, decideixen muntar aquest sopar i com ho podem fer, no? I aleshores, bueno, aquí, estan des de l'any 66, com podíem dir que no, no, nosaltres? I aleshores, bueno, aquí som. Heu posat l'expertesa aquí sobre. Sí, exacte, sí, perquè... I va sortir aquests sopars multitudinaris. Pensa que a Jesuïtes de Sarrià a vegades poden dinar 2.000, entre nens, mestres i personal de gestió, 2.000 persones. Per tant, sí que tenim experiència amb donar de menjar a moltíssima. Jo diria que és l'escola que té més alumnes a Barcelona. I, bueno, clar, doncs vam posar... Però no sabíem, estàvem molt nerviosos de com fer-ho, què volia l'entitat, no? Com organitzar tot. L'AMPA, bueno, increïble tota la col·laboració que vam tenir, no? Per portar-ho endavant, no? Clar, això són projectes que tiren. Fa 10 anys que plantegeu aquest sopar. Fa 2 anys que no es fa sopar pel tema de la pandèmia. Sí. L'any passat es fa un concurs. Aquest any, per què seguir fent el concurs? Perquè no es podria fer el sopar, o perquè el concurs va anar tan bé l'any passat que heu dit, calla, que aprofitarem aquesta dinàmica?
Jo crec que la incertesa de saber si podem fer les coses o no a llarg termini, a dia d'avui, fa uns mesos ja ens va decantar, no?, a dir no podem projectar un esdeveniment on volem concentrar 300, 400 o 500 persones, perquè no sabem si vindrà la sisena, la setena onada o la que sigui. I també perquè l'any passat va funcionar i ens va donar una projecció en diferents àmbits on no els teníem, i perquè aquest any volíem fer diferents canvis. I tenim l'edifici nou, també era l'oportunitat de convidar persones a que preparessin les llenties des de les nostres cuines. De fet, quan ho parlàvem fa un any, dèiem, ostres, l'any que ve el desè aniversari, a veure si podem organitzar les llenties, però cuinades amb els nois del Sant Jaume, no? Exacte. Perquè a més, no només col·laboren amb això, sinó amb la formació dels joves dels diferents projectes, no?, que tenim. I per tant, l'objectiu era fer-ho diferent. Tenim un edifici que ens permet fer coses diferents, doncs per què no intentem fer-ho diferent? I a més, bueno, han vingut, la de Parellada doncs va venir, va estar a les nostres instal·lacions i va fer la seva recepta allà, i també hem intentat doncs, que aquests col·lectius que deia l'Àngels, no?, l'AMPA, antics alumnes, puguin venir i animin altres col·lectius des de les nostres instal·lacions, però també que els infants, les famílies i els joves dels nostres projectes també puguin cuinar. I per tant, ells també han sigut partícips. L'altre dia quan veníeu, doncs, estaven els petits del centre obert. Ho veurem, que d'aquí una estona ho veurem. Doncs estaven amb la cuinera, que gràcies a... O sigui, tota la gent que ha vingut, no?, és perquè Roca també ha estat allà fent possible que es pugui cuinar, no? I per tant, al final és, ostres, que això traspassi del que és només cap enfora i que també ens empapi a dintre en el dia a dia dels projectes i que els protagonistes, que són els nois que se'n beneficien, també puguin participar activament de... Sí, sí, se'm planteja una pregunta. Sí. Per què llenties? Per què llenties i no, no sé, alguna cosa més pomposa, un filet de peix, un tros de carn? La idea va sortir de l'AMPA perquè vam pensar en un plat que fos humil, però alhora per donar-li, no? Vull dir, la idea era que no tingués massa cost tampoc el plat que utilitzàvem per poder recaptar fons. És a dir, al final sí que hi ha un cost, nosaltres hi col·laborem sempre els nostres proveïdors i demanem, no? Però hi ha un cost al darrere, no? Cambrers per servir, les taules ben parades, etc. Ben parades, bueno, que... Llavors, la llentia, suposo que tenia aquest símbol, veritat, Grau, d'aquesta humilitat, no?, del plat, que, per una altra banda, a nivell proteic és un aliment excel·lent, vull dir-te que... Ara ens estaves assenyalant aquí. Sí, us estava assenyalant... Aquesta va ser la caixa que vam trobar l'any passat, amb la que vam posar aquesta bosseta, veieu, que bueno, conté la gent... Tot és molt simbòlic, veritat. Aleshores, anava acompanyat d'un petit adhesiu, no?, que parlava del concurs, amb aquest codi QR que va dissenyar l'equip de comunicació de la Fundació, no? I a partir d'aquí tens totes les indicacions bueno, per fer el concurs, no? Aquest any ens hem trobat que, degut a tots els problemes de subministrament, aquestes caixes ens trigaven 6 mesos, no? Llavors, bueno, hem anat a buscar una bossa. Per tant, aquest any el que tindrem seran les mateixes llenties amb el codi QR amb aquesta bosseta, no? I les empaquetem nosaltres perquè ens fa molta il·lusió col·laborar amb això, no? Les distribuirem, en farem 1.200, de bosses d'aquestes, i les lliurarem sobretot a alumnes de l'escola, de Jesuïtes de Sarrià, per potenciar la vinculació de la Fundació amb l'escola. Escolta, ja que parlàveu també d'aquest projecte dels nens del centre obert que participessin, sí, a la cuina, una de les nostres companyes, la Laia Martínez, per exemple, va anar a una d'aquestes sessions i això és el que ens va portar. Bé, aquests nens i nenes d'avui que normalment mengen i que avui també tenen la sort de que vinguin les seves famílies, doncs prepararan ells mateixos i elles el menjar. Avui faran ells els estofats i elles, i després, com que de vegades sempre sobren, doncs el que farem seran croquetes de llenties, amb una miqueta d'espècies, de curri, cúrcuma... Hecho lentejas, croquetas de lentejas con la Nuria y me ha gustado mucho porque era mi primera vez haciendo croquetas. Nos ha sacado la masa ya fría y hemos hecho nosotros la bola, las bolas las hemos puesto con harina, leche y otra vez las hemos puesto con pan rallado y ya después lo hemos freído.
per mi és ideal que tinguin un contacte físic amb la cuina, amb els aliments. Crec que això ajuda a estimar-la i a poder gaudir de cada ingredient que potser d'una altra manera no provarien. I les llenties sí que tenen gran acceptació. Potser els estofats una miqueta més pesats, que serien al migdia, aquí les llenties les fem suaus, les fem acompanyades d'algun cereal, com l'arròs, i llavors sempre acostumen a agradar. Que van a venir les famílies, los hermanos, quien sea, y van a probar las las lentejas y nosotros las croquetas. Y si hay, pues croquetas para también la familia. Veiem aquest taller, veiem aquesta preparació, però grau, el concurs ens deia abans, l'Àngel, no? Si tu col·labores, tens aquest QR que pots participar al concurs, què vol dir això de poder participar al concurs? Jo puc entrar a un concurs amb la Carme Ruscalleda, amb la Deparellada, de fet, tota aquesta gent? És un concurs que el que promou és l'aportació que simbòlicament qualsevol persona vulgui fer, gran o petita, que dona accés a les receptes que aquests cuiners han elaborat i que, per tant, tu rebries l'enllaç per accedir-hi. No? Aquests vídeos, i a partir d'aquí tens l'oportunitat de cuinar les teves llenties a casa o venir al Sant Jaume, si vols. No? Vens les cuines i posem també a les xarxes i a partir d'aquí entres en el concurs per un davantal simbòlic del Sant Jaume, però també amb simplement l'aportació a diferents premis, tastos de vins, un dinar en un restaurant, diferents vins que ens han anat donant, no? I per tant és l'excusa per contribuir, però que també la gent sàpiga que per la simple contribució accedeix a diferents premis i a l'oportunitat, doncs, això, de veure les cuineres o els cuiners de més renom, doncs, preparant unes receptes, no? Aleshores, això és fàcil a través de la nostra pàgina web, fundaciócarlesblanc.org, trobarien allà tots els xefs que estan amb els enllaços, o si no, a bit.ly.com, sembla que genties 2022, una cosa així, doncs, també ho tenen allà. Escolta, i ara veiem unes cuines brutals d'aquest centre nou, preciosa, en el qual Ferroca també hi col·laboreu, ja no només amb el concurs de llenties, sinó amb altres projectes. De fet, bueno, estem molt contents, no?, perquè la col·laboració amb l'entitat no ha anat a més. No? El Grau va pensar, no?, com podríem vincular-nos encara més, no? I bueno, ha sorgit un projecte de formació als alumnes de l'ESO, no? I estem fent dues classes a la setmana, no? Les dona el nostre responsable de cuines, el Jordi Closella, no? Una mica per, hi ha tot un programa per aprendre, no?, els principis bàsics de cuina, no? També hi haurà tallers específics de com fer una mica de pa, també cuinar aliments amb proteïna vegetal, bueno, en fi, estem molt contents d'aquesta col·laboració. Sí, perquè és un pas més, no? Exacte. També el que buscàvem és l'entitat creix, com tenim aliances diferents amb aquelles empreses que al final se sumen a la missió de l'entitat, no? I que no són empreses que senzillament presten serveis, sinó que des de la convicció de que cal canviar el món i de que tots podem aportar el nostre granet de sorra, doncs trobem, no?, què és el que sap fer l'empresa Ferroca, doncs posem-los al centre d'allò que nosaltres podem col·laborar junts, no? I en aquest sentit, doncs, les noves instal·lacions ens permeten amb ells aquestes oportunitats i amb altres empreses el que busquem, evidentment, doncs, és arribar a altres aliances, també. Que deies empreses, però també, ja no sé si quan ets un cuiner de tant renom ja passes a ser una empresa o segueixes sent una persona, però clar, parlàvem de xefs amb estrelles Michelin, que partíssim, el Carles, la Carme Ruscalleda, la de Parellada, la guanyadora del concurs del Masterchef Junior, també està present. Exacte. No? Bé, és aquesta visibilitat, no?, també de poder garantir que aquesta gent se suma solidàriament a projectes, el que ens motiva a pensar que, ostres, hi ha coses que potser ens les hem de reinventar i les hem de fer diferents i que busquem que hi hagi més gent que conegui el projecte per un costat i que s'assumi d'una manera o una altra, no? Que al final això va en favor dels infants i dels joves i les famílies que acompanyem. Ara veiem imatges d'una de les, no?, de les receptes aquí. Això és la de Parellada, exacte, que va venir una tarda, perquè a més s'ho munten entre els horaris. Hem de cuinar reaprofitament. Vull dir, abans hem vist croquetes amb llenties, la de Parellada amb això és la... Exacte. No, és la pionera, no la pionera, però una de les grans referents, no? Sí, és un gran referent, clar, i tant que sí.
és important la cuina de reaprofitament, també. I tant que aquí. Sí, tant que sí. Aquí hi ha molt de debat, també. Sí, sí. Doncs a tots dos, moltíssimes gràcies per venir un dia com avui, al mig de la campanya, que esteu ara mateix segur amb les olles sí, a tope. Sí, i amb la voluntat d'això, que els propers dies anirem llançant també altra gent que ha col·laborat, no? Que potser no són estrelles Michelin, però que al final s'han sumat i que han vingut voluntaris, ha vingut diferent gent que al final s'estimen l'entitat i que també, evidentment, doncs, volem que la gent ho sàpiga. Doncs Àngels Roca, directora de Ferroca, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. A vosaltres, Grau. I Grau, Roset, i director del Centre Sant Jaume, moltes gràcies. A vosaltres. Per estar aquí. Amb aquestes llenties solidàries, així ja comencem a salivar per l'hora de sopar, acabem el programa avui. Tornem demà a partir de 2:15, que vagi molt bé.